A Catalunya, treballen diversos perfils professionals en funcions i tasques variades en àmbits de la seguretat pública i privada arreu del territori. Què en saps sobre aquests professionals de seguretat i altres col·lectius? Sabries distingir-los? Identifica'ls. En l'àmbit de la seguretat a Catalunya, conjuntament amb els Mossos d'Esquadra i els agents rurals, treballen també les policies locals i els vigilants municipals. Te'n expliquem les diferències. En primer lloc, trobem les policies locals, que són els cossos policials que actuen als municipis, sent aquest el seu àmbit d'actuació. Potser també els coneixes sota el nom de Guàrdia Urbana o Policia Municipal. Les policies locals poden actuar en 4 àmbits diferents: trànsit, seguretat ciutadana, policia administrativa i policia assistencial. Pel que fa al trànsit, les principals funcions en el municipi són ordenar, senyalitzar i dirigir el trànsit en el nucli urbà, instruir atestats per accidents de circulació i garantir la seguretat viària. Pel que fa a la seguretat ciutadana, s'encarreguen de prevenir i evitar la comissió d'actes delictius, protegir les autoritats de les corporacions locals i vigilar i custodiar els edificis, les instal·lacions, les dependències i els espais públics. Com a policia administrativa, s'han d'assegurar que es compleixin els reglaments, les ordenances i actes municipals. També fan tasques de policia assistencial, prestant auxili en cas d'accidents, catàstrofes i calamitats públiques, participant en l'execució dels plans de protecció civil. A més, col·laboren amb altres cossos de seguretat per mantenir l'ordre en grans concentracions de persones. Igualment, cooperen en la resolució de conflictes privats. En el cas que un municipi no disposi de policia local, es pot dotar de guàrdies, vigilants, agents, algutzirs o similars. El conjunt d'aquest personal el coneixem sota el nom de vigilant municipal. Els vigilants municipals treballen en l'àmbit de la seguretat pública al territori català. Les seves funcions principals són les de custodiar i vigilar béns, serveis, instal·lacions i dependències municipals, ordenar i regular el trànsit dins del nucli urbà, participar en les tasques d'auxili als ciutadans i de protecció civil i vetllar pel compliment dels reglaments i de les ordenances del seu municipi. D'altra banda, en l'àmbit privat de la seguretat a Catalunya, trobem els vigilants de seguretat i els guardes rurals, els quals desenvolupen les seves funcions amb caràcter general a l'interior dels edificis, instal·lacions o propietats a protegir. Els vigilants de seguretat són personal de seguretat privada encarregat de vigilar i protegir béns, establiments i esdeveniments, així com les persones que es troben en el lloc, amb la finalitat d'evitar delictes i infraccions. Per dur a terme aquestes tasques, poden fer controls d'identitat, d'objectes personals, paqueteria, mercaderies o vehicles, en l'accés o a l'interior d'immobles o propietats, amb la possibilitat d'impedir-ne l'accés. També poden fer comprovacions per prevenir o impedir actes delictius o infraccions administratives i intervenir si es comet una infracció o fos necessària la seva ajuda per raons humanitàries o d'urgència. En el cas de dur a terme una detenció, han de posar immediatament a disposició dels cossos de seguretat competents, les persones presumptament responsables i tot allò que pugui ser útil per a la investigació. A més, se'ls hi poden encarregar funcions de protecció de persones determinades i de custòdia de diners, objectes valuosos i material explosiu. Els vigilants de seguretat també tenen encomanades funcions de prestació de serveis de verificació personal i resposta dels senyals d'alarma provinents de centrals receptores d'alarma. En el medi natural, a banda dels agents rurals, podrem acudir als guardes rurals, que són el personal de seguretat privada que s'encarrega de vigilar i protegir les finques rústiques i de caça, instal·lacions agrícoles, espais de pesca fluvials i zones marítimes de pesca, per tal d'evitar actes delictius o sancionables. Els guardes rurals i les seves especialitats, guardes de caça i de pesca marítims, en cas de trobar-se davant d'un fet delictiu, poden detenir i posar immediatament a disposició dels cossos de seguretat les persones presumptament responsables i els instruments, efectes i proves del delicte i també denunciar-les. Cal diferenciar els guardes rurals del cos d'agents rurals, tot i que els dos cossos desenvolupen les seves funcions en l'entorn rural. La principal diferència és l'àmbit en què ho fan. Els agents rurals treballen en l'àmbit públic de l'entorn natural, mentre que els guardes rurals ho fan en els espais privats. Per exercir les funcions que tenen encomanades, de la mateixa manera que els vigilants de seguretat poden efectuar controls d'identitat d'objectes personals, vehicles,
També poden fer comprovacions per prevenir o impedir actes delictius o infraccions administratives. Finalment, tant si assistim a un festival de música com si anem a un local d'oci, qui ens deixarà accedir o no serà el personal de control d'accés. Els podem identificar fàcilment perquè són les persones que trobem a l'entrada de determinats establiments d'activitats recreatives musicals o d'espectacles públics. Cal destacar que el personal de control d'accés no pot exercir funcions de seguretat, però les seves tasques auxiliars ajuden al manteniment d'un entorn segur. La seva presència no és obligatòria, però els trobaràs sempre que assisteixis a establiments i espais oberts al públic on realitzin activitats recreatives o espectacles musicals amb un aforament a partir de 150 persones. D'aquesta manera, la seva tasca és la de controlar l'accés del públic als establiments o espais on aquestes activitats o espectacles es duen a terme. La seva principal funció és la d'impedir l'accés als establiments o als espectacles a les persones que es trobin en determinades circumstàncies, com ara mostrar actituds violentes, que incitin a l'odi, a la violència o a la discriminació, o que mostrin símptomes d'embriaguesa. A més, han de controlar que els assistents compleixin les condicions establertes en exercici del dret d'admissió i fer complir la normativa sobre l'accés de menors d'edat, controlant en tot moment l'aforament permès per a cada establiment. En cas de produir-se alteracions de l'ordre en els accessos, n'han d'informar el personal de seguretat perquè prengui les accions adients. Per tant, a Catalunya, trobem molts i diversos perfils professionals que treballen per garantir la nostra seguretat. Un factor que pot ajudar-nos a diferenciar-los és l'àmbit en què desenvolupen les seves funcions, que pot ser públic, on comptem amb els Mossos d'Esquadra, els agents rurals, la policia local i els vigilants municipals, o bé l'àmbit privat, on treballen els vigilants de seguretat i els guardes rurals. El personal de control d'accés també forma part del sector privat, però les seves funcions són auxiliars i no de seguretat. Per aquesta raó, no ens hi podem referir com a personal de seguretat. I ara, sabries identificar-los? Generalitat de Catalunya. Sempre endavant.